Avui farem un pa amb tomàquet. I per fer aquest pa amb tomàquet necessitem aquí unes torrades. Bueno, el torrat pot ser amb qualsevol pa, però jo he agafat un pa royal, que en diuen aquí al Brasil. Tomàquet madur, que deixi bastant suc, Un all, per qui el vulgui amb all, és optatiu. Oli d'oliva i sal. Per començar a fer el pa amb tomàquet és molt senzill. És una recepta molt bàsica. Hem de fregar l'all en el pa. Farem un amb all i l'altre sense. Obrim el tomàquet, no l'obrim mai així. L'hem d'obrir així. Obrim el tomàquet, veiem que té poca aigua, però com que està força madur el podrem sucar bé. I sempre és així, mai ratllarem el tomàquet ni el triturarem. El pa amb tomàquet es frega. Quanta més carn quedi a la molla del pa, millor, més gustós quedarà. Una vegada ja hem sucat el pa, és l'hora de posar-li la sal i l'oli. Generalment se li posa en aquest ordre, primer la sal i després l'oli, perquè la sal quedi ben agafada amb el tomàquet i la llesca. I després un bon raig d'oli d'oliva. Aquest raig d'oli d'oliva posarem així. Aquí tenim un tradicional pa amb tomàquet.